trobem al Palau de la Metal·lúrgia, que és un palau que va ser projectat l'any 1927 pels arquitectes Alexandre Soler i March i Amadeu Llopart, i que va ser projectat per l'Exposició Universal de Barcelona de l'any 1929. Actualment s'hi celebren esdeveniments de caire firal. Aquí ara mateix s'hi està celebrant el Saló de la Moto, d'aquí uns mesos tindrem el Saló de l'Automòbil, el B-Travel, el Saló de les Núvies. Aquest palau destil·la tota la història de Barcelona perquè uneix tant l'Exposició Universal del 29 com els Jocs Olímpics, com la projecció d'aquesta Barcelona en una ciutat moderna de negocis i de futur.